La plaça d'Esborn és el vell cor de Ciutadella. És un dels principals punts en contra dels ciutadellans i comodíssim per deixar el cotxe i trascar pel centre. Però les 150 places d'aparcament que ofereix no són suficients per donar cabuda als prop de 7.000 cotxes que hi ha al centre de la ciutat, sobretot a l'estiu. El pla general, què és el que pretén? El que pretén és crear aquestes noves bosses d'aparcaments, tant a la perifèria, són aquests aparcaments disusoris, que són aquests grans aparcaments, com aparcaments interiors, més petits, la majoria soterrats, precisament per alleugerir aquestes zones que s'han anat ocupant per necessitat i recuperar espai verd, espai lliure per la població. Abans de fer això, crearan tres grans bosses d'aparcament darrere del carrer Santa Bàrbara, al Canal Salat i a l'entrada del polígon, davant les pistes de tennis. Hi cabran 1.300 cotxes. Després desapareixeran els aparcaments de la plaça d'Esborn, d'Esplà i Espins, amb poc més de 300. Això es completarà amb 4 aparcaments subterranis a la plaça de la Pau, la plaça del Príncep, la plaça de la Concòrdia i d'altres penyals, amb un total de 700 places. Alguns aniran vinculats a la nova oferta comercial. Els veïns ho veuen bé, tot i que difícil d'executar. Bueno, creo que es una buena idea para fomentar, digamos, el comercio local. Seria Esborn, sí que és quan toca, per jo, perquè els cotxes aquests ho fan molt bé tot. Però, el puesto, on vam? Que siguin cèntrics és mal de fer, perquè és el millor lloc que tenim. Jo crec que estaria més bé foradar si aquí no es borra. Aquest projecte de pacificació del centre va acompanyat de modificacions en el transport públic. Es potenciarà el bus interurbà i es retiraran les parades d'Espins. La principal empresa concessionària, però, no ho veu clar. Hi ha moltes dubtes i jo crec que hi ha un instrument que seria molt útil per planificar la mobilitat de Ciutadella, que és el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, que està recollit en una llei de transport de les Illes Balears. L'objectiu és acostumar el visitant a estacionar la perifèria i moure's pel centre amb bus, a peu o amb bicicleta.